hi ha feines que fa molt poc temps que existeixen i que amb internet i també amb l'eclosió de les xarxes socials s'han convertit en la gran aposta de moltes empreses. Un dels exemples més clars és la dels community managers, una paraula anglesa que podríem traduir al català com a gestor de comunitats, tot i que és l'anglicisme el que s'ha imposat finalment en aquest cas. Albert Vico, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Community manager, oi? Sí. Tu et fas dir community manager. Sí, community manager, social media manager... Doncs social media manager d'Operació Triunfo, també de l'Ajuntament de Tiana. Sí. Això és per vocació o és per necessitat, aquesta combinació d'aquests dos extrems? És una mica fruit de les circumstàncies, que et passes de no tenir feina a tenir-ne molta, i com és un món el nostre, ja ho sabeu, que és molt inestable, doncs al final no deixes de tocar totes les tecles, estàs una mica amb les dues mans, una cada teclat, i la cosa va creixent i tu no acabes de deixar res. De seguida et pregunto, que ens interessa molt saber si mai no t'has equivocat de compte, perquè això és un risc, però deixa'm saludar també ara el Nilton Navarro, que ell és social media manager d'Infojobs. Molt bona tarda, Nilton. Hola, buenas tardes. La gent està començant a trobar feina a través de les xarxes socials? Sí, de hecho, las redes sociales es una gran herramienta profesional que puedes demostrar todo lo que eres, lo capaz de hacer y sobre todo tus conocimientos, habilidades, y es muy importante aprovecharlas y darle like a tu sentido común, porque si no te puede salir una mala jugada. T'ha quedat molt bé això, eh? T'ha quedat molt bé això de darle like a tu sentido común. Sí, sí, sobre todo es muy importante, porque hay personas que a lo mejor al estar en unas redes sociales puedes decir, bueno, voy a enviar un tweet, se me hace fácil, pero en realidad ese tweet, tanto a nivel profesional como a nivel de marca, te puede repercutir de negativo o positivo. También es muy importante que si las utilizas responsablemente y de manera profesional, vas a tener muy buen engagement y sobre todo conectar muchísimo con tu comunidad. L'humor és un recurs important, fins i tot en casos com el teu, a la xarxa? Sí, de hecho, el humor es un recurso buenísimo para conectar con tu audiencia, para conectar también con toda tu comunidad y sobre todo para mejorar esa comunicación y humanizar la marca, que eso también es muy importante. En Infojobs lo que hacemos es utilizar el recurso del humor y es muy clave, y en el perfil de Twitter, que es lo que utilizamos muchísimo, un clave de humor es utilizar pues temas de tendencia, y siempre vamos ligados al ámbito profesional, al ámbito laboral, para ponerle ese toque de humor, y siempre va ligado con el tema de Infojobs, con el mercado laboral, que es muy importante. Albert, en el teu cas, clar, els tons són dos tons molt diferents, òbviament el de l'Ajuntament és un to institucional, i a OT, com és aquest to? Com ho gestiones? És important assenyalar-ho, perquè és veritat que a cadascuna de les xarxes on tu estàs has d'adequar un to. És el que tenim un llibre d'estil, com a tots els mitjans de comunicació. I és veritat que a un ajuntament tens un to molt més institucional i, en canvi, a un programa com Operació Triunfo saps que estàs parlant amb gent que és molt més jove, que parla diferent, que utilitzen unes altres expressions i que utilitza, per exemple, un tema molt important, que són els emojis. Llavors nosaltres, a vegades estem en casos com jo mateix, que tinc una mica de bipolaritat, no? Que al matí estic parlant amb veïns i amb gent gran que està queixant-se de coses o que està comentant coses, i a la tarda estic parlant amb gent de 12, 13, 14 anys... Quina meravella, aquest canvi de registre. Sí, realment sí, quan no t'equivoques és meravellós. T'has equivocat alguna vegada? Alguna vegada m'ha passat. Ai, ens ho pots explicar? Sí, per entendre's, si m'equivoco en una direcció, és a dir, si jo publico en un moment donat a una de les xarxes que porto, que no és Operació Triunfo, una cosa d'Operació Triunfo no té molta transcendència, però si faig una publicació sobre un ajuntament d'un poble petit de 8.000 habitants en català a Operació Triunfo, que té gairebé 2 milions de seguidors, doncs sí que m'ha passat alguna vegada. Què has fet? Ho has esborrat ràpid? Ho hem esborrat ràpid i algú se n'ha adonat molt ràpid i també ens ha avisat. Res és molt important, són petites tempestes amb cots d'aigua. A banda que Operació Triunfo, les xarxes socials servien d'extensió al programa, és a dir, el programa s'acabava i les xarxes socials encara es podia votar, en gran fi. Sí, al darrere d'Operació Triunfo hi ha tota una estratègia de xarxes socials que, diguéssim, que el programa en si, la gala, que hi havia el dia de gala, era la punta de l'iceberg, no? Tota la resta, tot el gruix de contingut era el canal 24 Hores, el nostre canal de YouTube, les xarxes socials, Facebook, Instagram, Twitter... Vull dir que al final, sí, la televisió era una petita finestreta que culminava
tot el que ens passava a xarxes socials. Han estat molt importants, Operació Triunfo, i continua estant, perquè OT continua viu. Hi va haver un dia, hi va haver un espectador que va avisar a través d'un tuit que la Maia s'havia deixat endollada la planxa a la dutxa. No sé si també té aquesta funció a les xarxes socials. Això és un dels plantejaments, que és el que et comentava al principi, de la importància de l'estratègia social. Aquí el veiem. Sí, és la importància de l'escolta activa que ens hem plantejat des d'un principi. Nosaltres, però tant a Operació Triunfo com a un ajuntament, com a qualsevol altra empresa, és molt important escoltar a la teva comunitat, a vegades per fer-li cas i millorar, i a vegades perquè t'ajudin, per exemple, a evitar un incendi, com va ser aquest cas. Ens hem trobat d'altres coses, també hem trobat arracades perdudes o ulleres perdudes dintre de l'acadèmia gràcies a un espectador que ho havia vist. Ah, sí? Sí, sí, que ens ho ha comentat a les xarxes socials. El tema és que hem d'escoltar a la nostra audiència, en general, com a empresa, perquè t'ajudarà a fer una comunicació molt més directa i molt millor. Vosaltres, Newton, també escolteu la vostra audiència a través de les xarxes? Sí, sobretot la vostra audiència, bé, el vostre públic, diguéssim. Sí, sobretot és l'escucha activa, com comenta Albert, és clave per a l'estratègia digital, i en qüestió de les redes socials t'ajuda perquè pots saber si vas bé amb l'estratègia, a lo mejor tienes que cambiarla, o també t'ajuda a crear una nueva forma de crear ese nicho de comunicación. Realmente tu comunidad, todas las personas que están detrás de ti y están confiando también en la marca, pues te ayuda muchísimo a generar esta escucha activa para conectar con ellos y ofrecerles el contenido de valor que les interesa. I Newton, Albert, heu dit l'escolta activa és molt important, respondre també és important, perquè se sentin partíceps també d'aquest tant. Clar, part d'escoltar-los és respondre'ls, evidentment. És a dir, sabem que a les xarxes socials hi ha uns col·lectius que es poden anomenar haters, trolls, hi ha gent que està avorrida i que al darrere d'una pantalla se sent molt còmode i molt valent per fer mal a la gent gratuïtament. Però tu has de saber destriar, igual que ho faries amb un mitjà de comunicació, perquè no deixen de ser-ho, les xarxes, un mitjà de comunicació, destriar el que t'arriba i veure què és important i què es mereix ser respost. Si algú t'està insultant, doncs potser no cal respondre'l. És la mateixa política que apliqueu, Newton, vosaltres també? Sí, aquí és important també identificar si realment una persona és un troll o a lo mejor és una persona cabreada, que també és molt diferent. Suposo que en tots dos casos en trobeu d'aquests. Exactament. I, per exemple, en el cas d'Infojob, nosaltres lo vemos perquè, per el context del mercat laboral, hi ha persones que estan frustrades, estan molestes, estan buscant aquesta oportunitat i, clar, des d'Infojob hem de posar esa empatía, esa escucha activa, ese ánimo que es lo que nosotros transmitimos desde las redes sociales de InfoJobs para acompañarlos y sobre todo para que encuentren esa oportunidad que necesitan. Uh-huh. Albert, ara estic recordant un altre tuit en el cas d'OT en què es veien Amaya i Aitana a l'edició del 2007 recuperada fa uns dies en un assaig bastant boig, recuperada fa uns dies arran de... Sí, cantant com hardcore, no? Sí, sí. Bé, suposo que aquest tipus de tuit tenen totes les característiques per esdevenir virals. La veritat és que el nostre contingut a Operació Triunfo és fàcil que es faci viral, perquè agrada a molta gent i agrada a molta gent de la que hi ha a les xarxes. És a dir, ja no és que tinguem un contingut molt bo, sinó que tenim un contingut molt bo per la gent que és a les xarxes. I els agrada comentar-ho als que són fans del programa i també als que no ho són. Per tant, ens fem virals molt ràpidament. En aquest sentit, les nostres xarxes són superpotents i això ens obliga a anar molt de compte. No només perquè sabem que tenim molta audiència, que ens està escoltant molta gent, que ens està veient i que ens està llegint molta gent, sinó que perquè estem a un mitjà, com és Televisió Espanyola, que és un mitjà públic. Per tant, tenim una funció també pedagògica que és molt important a l'hora d'escriure els tuits, em refereixo a l'ortografia correcta, per exemple, o a l'hora de transmetre segons quins missatges, tallar accions que siguin, no sé, que incitin a l'odi, per exemple, d'un concursant, i sempre, que és una mica el tarannà d'Operació Triunfo, en aquest cas concret, que és allò, un programa blanc on el que es premia és gent que creix professionalment, que millora professionalment, que treballant aconsegueix coses i posar el focus en les coses positives. T'ho deus repassar 50.000 vegades, no? Perquè quin pànic pitjar Twitter i que allà hi hagi una falta o hi hagi faltin paraules o no? Ho repassem 1.000 vegades, però també és veritat, i amb això crec que el Newton és un mestre, a xarxes socials has d'aprofitar el que en diem nosaltres la onada.
quan passa alguna cosa, l'has d'aprofitar el moment, perquè si tu ets el primer, el que pega primer pega doble. Llavors nosaltres, quan passa alguna cosa, és veritat que hem d'anar molt ràpid, hem de ser molt ràpids i molt, no sé com dir-ho, no? Analitzar molt bé el que diem, però hem d'intentar que no ho hagin de validar 15 persones, clar, perquè si no perdem l'efectivitat. Sobre el tema de què parlàvem abans de la viralitat, deixa'm que recuperem en vídeo en aquest moment de l'assaig, aquest tuit d'Amaya i Aitana cantant Àlex i Cristina. Això és carn de xarxes socials. Sí, sí. Jo t'he de dir que quan ho veig em fa certa nostàlgia, perquè, clar, són persones que jo les he vist que quan no eren ningú, quan ningú els coneixia, i, per exemple, en el cas de l'Aitana mateix, jo li he fet el seu compte d'Instagram, l'he creat jo, amb el meu correu personal. Llavors, he vist com un compte d'Instagram que li he fet jo a una concursant d'un programa de 2017, ara mateix té 2,5 milions de seguidors. No sé si us en recordeu. Clar, aquesta és una altra, els perfils després dels concursants. Clar, jo no sé si recordeu que Operació Triunfo, quan va començar el 2001, va ser el boom, el gran boom, quan Rosa, David Bisbal, quan s'eliminava un concursant, el premi que rebien d'una marca de cotxes era un cotxe. O sigui, tu t'eliminaven i et regalaven un cotxe. I, en canvi, nosaltres, a Operació Triunfo, cada vegada que eliminen un concursant, els regalem un pendrive. És molt trist. Però en aquell pendrive hi ha els comptes o les contrasenyes dels seus comptes a xarxes socials. Perquè fins llavors els porteu vosaltres. Els portem nosaltres, els gestionem nosaltres. I, clar, això t'asseguro que val infinitament més que 10 cotxes. Bé, abans parlàvem amb l'Albert Vico, el community manager d'OT, que les xarxes socials són una extensió del programa de televisió. També en el cas del Nilton Navarro, community manager en aquest cas d'Infojobs, les xarxes socials esdevenen una extensió del portal d'ofertes. De hecho, las redes sociales, nosotros lo que hacemos es, además de generar ese contenido de valor, destacar las mejores ofertas y, sobre todo, acompañamos a las personas a buscar la mejor oportunidad laboral o a reinventarse o al profesional de recursos humanos encontrar ese talento que necesita y hacemos ese connection y a través de las redes sociales es una gran herramienta que nosotros las utilizamos todos los días. I ara que acabo de saber que l'Edgar Fornós és fan d'OT, Albert, explica'ns una miqueta aquesta interioritat que els concursants no tenen un mòbil sense connexió a internet, vosaltres ho veieu tot, en fi, tot això. Sí, el sistema, i tal com està plantejat el programa Operació Triunfo, ve a ser com un centre del rendiment. Llavors, el que es procura és que els participants estiguin aïllats del món per tal que l'experiència l'aprofitin al màxim, de manera que quan tenen una classe de llenguatge musical l'aprofitin, que quan tenen classes amb qualsevol dels professors l'aprofitin molt. De manera que estan aïllats. Però és cert que pensem que el 2017 ja no tenia sentit fer un programa dedicat o que va dirigit a la gent jove sense que hi haguessin xarxes socials i els telèfons mòbils. Llavors vam dissenyar una estratègia que era que ells podien generar aquest contingut però no tenien accés a pujar-lo, a penjar-lo directament. Com funcionava? És molt senzill. Ells feien el seu contingut, feien les seves fotos, els seus stories d'Instagram, que era l'única xarxa social que tenien, i la llançaven a un FTP que rebia amb l'equip digital, i era amb l'equip digital qui publicava aquest contingut. És a dir, Amaya i Tana deia, jo vull pujar aquesta foto amb aquest text. Nosaltres, l'única cosa que fèiem, l'única llicència que ens permetíem, era corregir-los l'ortografia, que teníem feina. Però, per la resta, ells eren els que decidien. És cert que nosaltres els dèiem, penseu que tot el que vosaltres genereu amb el mòbil, tot es publiqui o no, nosaltres ho veurem. Per tant, i els dèiem, potser un cop cada 15 dies. No us feu fotos compromeses que no voleu que veiem. No ens van fer cas, mai ens van fer cas. Però no es van publicar aquelles fotos, eh? No, només es publicava el que ells deien que s'havia de publicar. Ostres, el que tu saps també val molts diners, eh? Sí, a vegades valem més pel que callem que pel que escoltem. Totalment, en aquest cas. Nilton, què ha de tenir un bon community manager? Bueno, para mí las habilidades clave serían la empatía, la escucha activa, comunicación eficaz, actitud positiva, por supuesto, y en este mundo tan digital, pasión. La pasión también y ayudar a las personas y conectar y tratar a las personas como personas. Un gran resumen, ¿ets així tu?
Sí, sí, sí. Albert? Ho és, ho és. Jo conec el Nilton, ho és. I crec que jo també, per això ens entenem molt bé. Jo et conec a tu i crec que també ho ets. Bé, moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut avui al programa. Nosaltres ens acomiadem ara. Serà fins demà a 6:45 de la tarda. Però això sí, ja ho sabeu, continuem en línia a les nostres xarxes socials, justament en línia. Comenteu el programa si us ve de gust, amb l'etiqueta en línia TVE. Seguiu-nos a Twitter i a Instagram o recupereu el programa en qualsevol moment al web de Radio Televisió Espanyola. Com dèiem, ens retrobem demà a les 2 i en línia. Que vagi bé, adéu-siau.